Des del mes de març, els serveis de neteja han retirat de les voreres de la ciutat més de 56.000 xiclets i 700 taques. Aquesta actuació es realitza a tots els districtes i de moment ja s'han deixat nets 300.000 metres quadrats de vorera. Els equips que la porten a terme fan servir aigua a pressió i vapor d'aigua, amb una tècnica que millora les que s'havien fet servir anteriorment. Fem servir 8 vegades menys d'aigua del que es feia servir ara fa un any per fer neteges similars. Per tant, sabeu que tenim una obsessió hàbitat urbà per la sostenibilitat i per nosaltres és molt important que això sigui d'aquesta manera. I els detergents que es fan servir són tot detergents biodegradables. Des que està en marxa aquest operatiu específic de neteja a fons de taques i xiclets, ha disminuït el nombre de queixes dels barris més afectats. Això ha fet que de març ençà la percepció dels ciutadans en aquests barris hagi millorat, no la percepció, perdó, el nivell de queixes, que això és una dada absolutament objectiva, s'hagi situat un 2% per sota de la mitjana de la ciutat. Aquesta actuació es durà a terme durant tot l'any fins a arribar a un total de 80 punts netejats de xiclets de tots els districtes de la ciutat.